Representació de l'edificació de Can Roger i que ens anuncia l'allotjament rural, el qual està situat al carrer de Sant Miquel. El carrer de Sant Miquel s'estén des de l'anomenat Portal de Lleida fins a l'ermita dedicada a aquest sant. És la porta d'entrada dels pelegrins ignacians a Verdú. El mural, en relleu, està realitzat amb pasta refractària esmaltada i cuita a 1250 graus, amb un estil entre figuratiu i realista.